Bona tarda, benvinguts a una nova sessió d'Enter a la UPC, un cicle de converses d'orientació acadèmica on parlarem sobre els diferents àmbits de coneixement de la universitat i dels graus que formen part. En aquestes sessions voldríem ajudar-vos a l'hora de decidir els estudis i resoldre els vostres dubtes a través d'aquestes xerrades informals. Aquesta tarda parlarem sobre l'àmbit de l'enginyeria civil. I bé, les persones que esteu connectades des de casa ja sabeu que a la UPC podeu estudiar a diferents centres de la universitat, podeu estudiar diferents graus en aquest àmbit. A l'Escola de Camins, per exemple, teniu el grau en Enginyeria Ambiental, el grau en Ciències i Tecnologies del Mar, el grau en Enginyeria Civil i el grau en Tecnologies de Camins, Canals i Ports. Per altra banda, també tenim a l'Escola Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa el grau en Enginyeria de Recursos Materials i el seu reciclatge, que és un nou grau. També tenim a l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona el grau en Enginyeria en Geoinformació i Geomàtica. Doncs per parlar sobre aquests graus i resoldre els vostres dubtes i tal, ens acompanya aquesta tarda l'Ester Real, que és la directora de l'Escola de Camins. Bona tarda. Bona tarda. El David Parcerissa, que és secretari acadèmic de l'Escola de Manresa, Politècnica Superior d'Enginyeria de Manresa, també professor del nou grau que hem comentat, i Felip Bull, que és professor de l'Escola Politècnica Superior d'Edificació de Barcelona. Buenas tardes. Gràcies per acompanyar-nos esta tarda. I bé, abans de començar, voldria recordar-vos que tenim el xat obert i que si voleu fer alguna pregunta, doncs ho podeu escriure i les anirem passant a mesura que anem avançant. Doncs comencem, si us sembla. M'agradaria per començar la sessió que expliqueu una mica quins són els pilars bàsics dels plans d'estudi, dels graus d'aquest àmbit que parlem avui, que és l'enginyeria civil. Per exemple, en el cas de geoinformació geomàtica. Bueno, en el caso del grado de Ingeniería en Geoinformación y Geomática, la vinculación que tiene con la parte de Ingeniería Civil viene dada fundamentalmente por la topografía y por la parte de cartografía, aunque tenemos otras áreas muy relacionadas también con la Ingeniería Civil, como puede ser la teledetección, la geodesia o la fotogrametría. Nos diferenciamos un poco de la topografía que hacen otras ingenierías en el hecho de que trabajamos a múltiples escalas y, bueno, somos quizá un ingeniero más detallado en el caso de los levantamientos cartográficos. Bien, por el otro lado de la mesa nos acompanya Esther Real. Ens podries explicar una mica aquests pilars bàsics dels graus de l'Escola de Camins? Sí, bé, tal com has explicat, o has dit al començament, l'Escola de Camins té està en l'àmbit d'enginyeria civil i ambiental. Tenim uns graus molt propis del que seria l'enginyeria civil o l'enginyeria de camins, canals i ports i els de l'enginyeria ambiental, que són el grau d'enginyeria ambiental i el de ciències i tecnologies del mar, que es basen més en temes més ambientals i més científics. Jo crec que no entrarem gaire avui amb ells, centrarem una mica més en els de l'enginyeria civil i les tecnologies de camins, canals i ports. I els pilars bàsics són una formació a l'inici molt fonamental, amb unes assignatures molt de matemàtiques i física per poder tenir una bona base matemàtica, amb química també, i després ja entrem a tocar una mica tots els àmbits del que serien més propis de l'enginyeria civil, des de la part de geotècnia i terreny, on hi ha algunes coses, com deia el Felip, més pròpies de possiblement cartografia i temes de desmunts. Després també això està una mica lligat amb el que us explicarà després el David, també de Manresa, amb diferents nivells d'especialitat, els diferents graus dels que parlarem avui. Tenim a l'àmbit de l'aigua, tot el que tingui a veure amb les hidràuliques i les conduccions, els altres àmbits que tenen a veure també amb la computació. Tenim diverses coses relacionades amb ciències de la computació i moltes matemàtiques, l'enginyeria d'estructures, el càlcul de les estructures i tots els temes d'infraestructures i mobilitat, que ara s'ha vist amb els temes de la pandèmia que han sigut claus també en el desenvolupament de les ciutats. Això és una mica els pilars fonamentals del que és l'àmbit, el paraigua dels diferents graus, amb diferents especialitats després a cada nivell dels graus. I el grau en enginyeria ambiental, que m'agradaria recordar que també s'imparteix amb l'Escola d'Enginyeria Agroalimentària i de Biosistemes de Barcelona, que no ho he comentat abans. I David Parcerissa ens parla sobre el nou grau i aquests pilars. Sí.
Bé, en el cas de Manresa, nosaltres som una escola que tenim 75 anys d'història formant especialistes en el que s'anomena l'enginyeria minera. Per què és un grau nou? Doncs aquest grau, que es denomina Grau en Enginyeria dels Recursos Minerals i el seu reciclatge, ve a ser una adaptació als temps moderns del que és l'enginyeria minera. I els pilars fonamentals, doncs, com molt bé deia l'Ester, tot enginyer ha de tenir uns fonaments de coneixements de física, de matemàtiques, etcètera, que són necessaris per una professió tan transversal com és l'enginyeria, però després, evidentment, ens anem especialitzant. I en el nostre cas, l'especialització és en la gestió sostenible dels recursos minerals. És a dir, saber on buscar un determinat mineral que el necessitem per fabricar mòbils, per fabricar ampolles, per fabricar bolígrafs, per fabricar el que sigui, saber extreure'l de la natura d'una manera eficaç i sostenible, saber restituir o restaurar l'impacte que hem causat a la natura i saber també altres aspectes com podria ser el reciclatge d'aquests recursos minerals un cop han acabat el seu cicle de vida o altres aspectes que s'embranquen una mica amb el que explicava el Felipe o l'Ester, com pot ser la part de topografia, geologia aplicada, gestió del territori o una competència que tenim exclusiva en la nostra titulació és la gestió d'explosius. I en quant a la formació, el model docent, hi ha alguna característica? Disculpa, volies afegir alguna cosa? Volia afegir una cosa que jo crec que ens uneix una mica als tres, perquè és molt pròpia, jo crec, de l'àmbit, i és la importància que té tots els ODS, o els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que van crear les Nacions Unides amb l'Agenda 2030. I jo crec que nosaltres tres, les nostres enginyeries, tenen un paper clau en això, perquè el que necessitem és formar enginyers dintre de l'àmbit d'enginyeria civil que siguin capaços de fer un ús molt racional i molt objectiu dels recursos que tenim a la natura. És molt important els temes de cicle de vida. Els temes també, no només els ODS, sinó també tots els sistemes de teledetecció, per exemple, que deia el Felipe, ens ajuden a tenir una visió no local, sinó global i a poder fer estratègies de disseny de ciutats, de disseny de construcció, d'on poden haver els recursos. I vull dir que són molt complementaris els graus i al final, com dèiem al començament abans quan estàvem parlant, necessitarem treballar amb equips multidisciplinars i totes aquestes competències són molt importants per construir una societat més sostenible i és l'àmbit on els efectes del que fem tenen més impacte a la nostra societat. I jo crec que això és molt important, que la gent jove que té ganes de canviar el món, que és el que dèiem, canviar el món amb l'enginyeria civil, sigui capaç i amb una mentalitat o amb una formació elevada, perquè al final, quan un ha d'estar en llocs de decisió, té que tenir una formació, les coses no les regalen. Ara empalmant una mica amb el que preguntaràs de la formació, però necessitem gent que sigui capaç, els que teniu ara 18 anys i esteu decidint, d'acabar liderant polítiques i estratègies dintre del que és el món global i sostenible i això jo crec que ens enganxa una mica els tres, no? Sí, totalment d'acord. Sí, sí. I llavors aquests aspectes en com es trasllada a l'hora de la formació, del model docent, com es preparen, quines son las características en cada cas de las escolas. En el caso de geomática, que supongo que también en nosotros es un aprendizaje continuo y muy práctico. Yo diría que entre el 50 o 60% de las clases son prácticas y en el caso de la teoría, pues es una teoría muy aplicada, con muchos ejemplos, con muchos problemas, es decir, existe mucho trato entre el estudiante y las metodologías o los instrumentos y los problemas que planteamos. Sí, en el nostre cas una mica va en la mateixa línia. Som una titulació que oferim un ensenyament, evidentment, amb una part teòrica que té un pes important, però també una part pràctica en la qual hi ha pràctiques de laboratori, hi ha pràctiques de camp. És molt important per nosaltres sortir a fora i aprendre com són els materials geològics amb els quals haurà de treballar l'enginyer dels recursos minerals, aprendre com és aquesta eina.
i per tant es fan molts treballs de camp, es fan visites a empresa, tenim també molts estudiants que estan fent pràctiques en empresa, que estan becats en projectes de recerca i que, per tant, conforme van avançant en els seus estudis, també van agafant contacte amb el món laboral, amb el futur laboral que els espera. Bueno, nosaltres una mica el mateix, perquè jo crec que una característica també comuna de les tres escoles és que són tres escoles relativament petites. Sí. Relativament petites té les seves avantatges, i és que la relació directa de l'estudiantat amb el professorat és més fàcil en una escola petita i intentem estar molt a sobre, fer un seguiment de la formació. Al principi, potser nosaltres els primers cursos són menys pràctics en el tema de sortides de camp, però sí que ja comencem a tenir assignatures que fan molt de laboratori. Estem engegant un projecte de creació de laboratoris docents i els estudiants més en els treballs finals de grau s'involucren més en temes de recerca i estan més a prop del laboratori, però també a cada curs hi ha diverses assignatures on es fan pràctiques i es toquen coses, perquè jo crec que ens hem adonat, i sobretot aquesta etapa de la pandèmia, ens ha servit per donar-nos compte que no és el mateix que t'ensenyin un vídeo amb una roca, amb una estructura, amb una reacció química del laboratori o com es formigona una dosificació de formigó, que estar allà al laboratori embrutant-te les mans. Al final aprens a fer una truita de patates, com em deia un, quan estàs allà amb les patates, l'oli i els ous. Veure un tutorial de truita de patates no et fa expert. Llavors, aquesta formació, jo no diria dura, però una formació relativament exigent aquí, jo sempre els dic als estudiants, això és com al gimnàs. No val apuntar-se i ja està. Si tu vols estar després en forma, tens que haver estat allà. Després, quan l'entrenador del gimnàs et diu, va, 8 més, penses, no, mare, i 8 més. I això és important, perquè això és una de les millors característiques, després ho comentarem, que tindreu després, una formació amb capacitat de treball i després amb una part pràctica perquè pugueu també haver experimentat les coses i també una mica de tot, perquè al començament penses que entres pensant que t'agrada una cosa d'aquell àmbit i després acabes, a mesura que vas aprenent, acabes derivant cap a un altre. Sí. Jo m'agradaria agafar aquesta metàfora que has utilitzat de la truita de patates i llavors dir quines patates necessiten aquests estudiants. És a dir, aquests estudiants que estan pensant en estudiar un grau de l'àmbit d'enginyeria civil, quines assignatures els recomaneu que agafin? Hi ha algun requisit imprescindible per estudiar? Sin duda, las matemáticas son básicas, la física. En el caso quizá, en el nuestro no, pero la química podría ser también importante en el nuestro. En el nuestro caso. Claro, en el nuestro quizá el diseño asistido por ordenador también sería importante para después las herramientas que se van a basar sobre la cartografía digital, como son los sistemas de información geográfica, en fin. Jo diria que estas, en principi. Sí, bueno, jo crec que matemàtiques i física seria algo... Sí, matemàtiques i física segur. A qualsevol enginyer, pràcticament. Sí. Y luego, pues a lo mejor un poco... I els temes de programació, que anava a dir... Matemàtica, programació és important. Jo aquí tinc apuntat. Ara sembla que la intel·ligència artificial i el machine learning siguin propis d'altres àmbits com, jo què sé, no diré d'altres àmbits. Però al final nosaltres els hem d'aplicar. Per tant, el que necessitem és gent que sigui coneixedora de l'àmbit i dels problemes que té l'àmbit, des del que és, jo què sé, el planejament urbà, el càlcul d'estructures, la geomàtica o el que sigui, i que sàpiga i tingui competències amb machine learning i amb intel·ligència artificial, que al final és una estadística més complicada. Però, bueno, viene a ser gestió de dades. I llavors això t'ha d'agradar també, perquè si no... Al final vamos hacia el Big Data. A nivell, jo crec, dels estudiants que ens han de venir, això, que tinguin unes certes nocions de matemàtiques, física, en el nostre cas també ciències de la terra i del medi ambient, i una miqueta de química també, doncs els farà poder superar aquest primer curs que de vegades es fa molt dur amb solvència. Després, al llarg de la titulació, ja van adquirint una mica també totes aquestes... Sí, més que els coneixements que els han de tenir, però si han fet un grau, un batxillerat tecnològic, més o menys els coneixements els tenen, el que han de tenir clar és que això els agrada. Perquè al final estaràs moltes hores fent això i són coses que t'han d'atraure una mica. Llavors, tots sabem el que ens agrada i el que no ens agrada. I intentar fer una cosa per la que no tens gaires capacitats, al final complica. Perquè tot es comença i tot s'acaba estudiant a les escoles, a les tres escoles fem
Les classes, no dic de zero, però bueno, però sí que expliquem els principis bàsics, però bueno, molt ràpid, perquè hi ha coses que ja s'han de saber, saps? No comencem a P3, comencem a primer d'universitat i hi ha unes coses que ja s'han de portar a la motxilla perquè si no costa. Ja hem parlat una mica dels graus i de com comencen el pla d'estudis, però aquests estudiants, perquè entenguin cap a on van, quines opcions tenen per seguir després del grau? Els màsters, quin recorregut acadèmic poden seguir? Bueno, en nuestro caso, ahora mismo no tenemos un máster, pero dentro de 2 cursos, en principio, tendremos un máster en ingeniero en geografía y cartografía. Es un máster que en principio no va a darle quizá la formación profesional que ya tienen, que es la reconocida por ministerio, pero sí los va a llevar hacia una línea de especialización que puede ser interesante. Por otro lado, también existen los máster que se desarrollan aquí en Caminos, que ahora se mencionarán, e incluso el que se desarrolla en la Escuela de Minas. Es decir, que no existe la posibilidad de tener esas diferentes línies de especialització. En el nostre cas, la sortida natural de l'enginyer de recursos minerals és el màster en enginyeria minera. El grau en enginyeria de recursos minerals habilita per una professió regulada, que és enginyer tècnic de mines, i el màster habilita també per la professió regulada d'enginyer de mines. Llavors, és on la major part dels nostres estudiants que volen fer un màster acaben anant i després tenim un enllaç amb l'Escola de Camins a nivell del doble màster d'enginyeria de mines i enginyeria del terreny, que jo crec que és una col·laboració que vam encetar fa uns anys i que ha estat fins ara molt bona i que ens està posant en el mercat laboral un professional amb una formació molt transversal i jo crec que valorada pel mercat laboral. Sí, dintre de l'Escola de Camins ens passa una mica el que explicava el David. Tenim en l'àmbit propi d'enginyer civil 2 graus, el grau d'enginyer civil i el grau de tecnologies de camins, canals i ports. L'únic que habilita per la professió regulada és el grau d'enginyer civil, per la professió regulada d'enginyer tècnic d'obres públiques. En qualsevol cas, els 2 després tenen accés al màster d'enginyer de camins, que és el que et dona les competències de la professió regulada d'enginyer de camins, canals i ports. El normal és que els que fan el grau de tecnologies de camins, canals i ports acabin fent el màster natural d'enginyer de camins, canals i ports. Els que fan enginyeria civil, en principi tindrien competències d'enginyer d'obres públiques, poden anar al mercat laboral, poden escollir altres màsters. Dintre de l'escola tenim altres màsters, com ha dit, el d'enginyeria geotècnica, el d'enginyeria estructural, el d'anàlisi estructural, el de mètodes numèrics. Hi ha diferents màsters que us passa una mica com el que deia el Felip. No t'acaben donant unes competències professionals més enllà de les que tens, però sí que et donen un coneixement específic en un àmbit. I en aquests màsters transversals d'altres especialitats que no són el de camins, a vegades també entra gent que no són del grau d'enginyer civil, entre enginyers mecànics, enginyers geomàtics o de recursos minerals. Però el propi, que seria continuïtat, seria el màster d'enginyer de camins, canals i ports. Jo crec que el de les professions regulades costa una mica d'entendre, sobretot quan tens 18 anys, però vindria a ser els graus és com el que eren els enginyers tècnics, per dir d'alguna manera. Els màsters en professió regulada és el que eren els enginyers superiors i després hi ha altres àmbits en els que és una formació de màster, tens la categoria de màster, però no associat concretament a una professió. Sí. M'agradaria recuperar alguna coseta que has comentat abans, Esther, sobre els estudiants que arriben al primer curs i com se'ls ajuda. I en el vostre cas has comentat, som unes escoles relativament petites. Quins mecanismes, per exemple, ja que ho has comentat tu, tenim per ajudar o per donar el suport als estudiants que arriben i que poden dir, la universitat? Sí, jo sé que impressiona perquè jo venia de Badalona i pensar de venir a Barcelona en una universitat se'm feia una mica, universitat. I jo sé que això passa. Nosaltres tenim un pla d'acció tutorial que és a tots els estudiants de primer se li assigna un tutor. Cada tutor té uns quants estudiants on es fan reunions al principi de presentació i després algunes reunions de seguiment. Aquest pla d'acció tutorial jo crec que és molt important i és molt important que hi aneu i que l'aprofiteu perquè al final una cosa és com us poden ajudar els estudiants de segon, tercer, que anireu coneixent durant el grau o durant la carrera, però els professors primer us poden ajudar
quan tingueu dubtes d'alguna cosa. I després hem entrat a formar part també del pla pilot del GPO, que és un... No, el GPS, perdona, és un pla pilot d'ajuda a informar els estudiants de totes les opcions que dona l'escola i la UPC, perquè tenim gent amb problemes específics, hi ha un tutor que pot acompanyar a gent que té alguns problemes específics i algun tema d'algunes discapacitats especials. També tenim un suport especial per a aquestes persones, evidentment, absolutament anònim, absolutament confidencial, només hi ha una persona responsable d'això, que està en contacte amb el servei de l'UPC, i jo crec que això és important que la gent ho conegui, perquè a vegades teniu molts recursos, els estudiants, sobretot quan arribeu a primer que no coneixeu, i és bo que pregunteu i que demaneu ajuda perquè jo crec que hi ha un acompanyament bastant interessant. Sí, jo crec que repeteix a tots els centres una mica. Sí, jo crec que abans, l'Ester, abans de començar aquesta xerrada, m'ha cridat l'atenció i ha dit, ostres, jo normalment m'esforço per saber el nom dels meus estudiants. Jo crec que això és algo ostensible segurament a les 3 escoles. Som escoles petites on intentem, evidentment, sent exigents amb els estudis, però intentem cuidar els nostres estudiants, ja sigui amb el pla d'acció tutorial, amb el pla de mentories, que aquest any jo crec que ha estat fonamental i que en el nostre cas, i suposo que amb vosaltres també, ens ha permès que estudiants de tercer, de quart, algun estudiant de màster pugui donar un cop de mà a aquests estudiants de primer que han entrat i que pot ser que alguna cosa els hi costi més o que se sentin perduts. Doncs bé, tots nosaltres intentem, en la mesura del possible, des del tutor o des dels mentors, intentar donar un cop de mà i que, sobretot els estudiants de primer, no se sentin perduts en entrar en aquest món nou que és la universitat i que serà una etapa molt important a la seva vida. Dius intentem, però estic segura que ho feu i amb molta dedicació. No, sí, sin duda. ¿Al mateix o qué exactamente? No, exactamente lo mismo. Lo único que quería comentar era la parte de mentorías, ya lo ha dicho David, que me parece también muy importante porque quizá un alumno de primero le hace preguntas a un alumno de tercero o de cuarto que no le haría quizás a un profesor. Sí. Entonces está muy... La relación entre estudiantes siempre se van a entender mejor. O hay puntos, como dices, en los que se van a entender mejor. Passem, si de cas, a un altre tema que és també molt interessant per als estudiants, que és què treballarem, què farem quan ens titulem, en quins sectors econòmics, productius i potser en quins... Què faran en concret els nostres titulats? En el caso de geoinformación y geomática, como la información base con la que tratamos es información espacial, pues es que hoy en día, en cualquier cosa, porque bases de datos con las que trabajan las empresas necesitan información espacial, información relacionada con direcciones, es decir, sin duda con cualquier cosa de este tipo. Además, tienen la posibilidad, somos muy transversales, de trabajar dentro de ingeniería civil en lo que serían obras lineales o obras puntuales. En el caso de cartografía, en algunos despachos propios de cartografía o haciendo cartografía derivada. Se puede trabajar interpretando imágenes desde satélite o desde avión, en el caso de la teledetección. Es decir, existen muchas salidas y la verdad muy completas. De hecho, en el caso de geomática, de geoinformación, el 100% de los alumnos que salen tienen colocación, que es una cosa muy importante. Y un problema, porque en muchas ocasiones, sin haber terminado el proyecto, ya tienen trabajo. Y eso hace que muchas veces se alargue en demasía. En el cas de l'Escola Manresa... En el nostre cas, clar, sobretot, nosaltres formem professionals en l'àmbit del subministre de les matèries primes a la indústria. És a dir, en tot el que seria el sector miner, que és molt ampli, des d'investigar dipòsits minerals, des de portar la gestió d'activitats mineres a cel obert o subterrànies, des de treballar en plantes de processament de minerals, en plantes de reciclatge, des de treballar l'àmbit també de restauració d'impactes ambientals, treballar també en grans infraestructures on essencialment hi ha enginyers de camins, però
doncs també si s'han de fer explosius, si s'han de fer excavacions, doncs els nostres enginyers també hi tenen un paper, perquè són equips, com deia molt bé l'Ester, transversals, doncs amb tot això poden treballar. L'Ester ja ens ha comentat abans, però una mica, però explica'ns una mica més en profunditat. En principi, enginyers de camins treballant en diferents àmbits, podeu arribar a ser president del Real Madrid. No sé si ho sabeu, però és enginyer de camins. O sigui que... Però bueno, ara fora bromes, com he comentat abans, els àmbits són tots els que tenen que veure molt... Passa que moltes vegades associem només a la construcció. La construcció és una part del sector, un sector més o menys relativament, no diria gran ni petit, però està allà, però tots els temes de planejament, oficines de projectes, molta cosa d'administració, la logística, per exemple, tots els temes de logística amb un port de gestió de contenedors. Ara tenim molts estudiants que estan treballant per Amazon, però no de repartidors, que també pot ser algun, però sobretot en els temes de logística i de gestió de coses d'aquestes. Temes de consultoria, tenim gent treballant a Accenture, per exemple, que són empreses de consultoria estratègica en diferents àmbits, mobilitat urbana, o sigui, és bastant transversal, però com us deia, per exemple, l'altre dia estàvem a l'Escola d'Aeronàutics explicant una mica el que és la gestió aeroportuària i les infraestructures aeroportuàries, i quan tu mires un fulletó de propaganda d'Arup, que és una empresa, una enginyeria molt gran, internacional, tots els equips que participen en el disseny i la construcció d'una torre de control hi ha enginyers elèctrics, enginyers de geotècnics, enginyers de geomàtica, enginyers d'estructures... O sigui que al final la majoria de coses, com deia el David, són equips transversals i en els àmbits que podem treballar molts coincidim. I també sortides n'hi ha moltes. N'hi ha moltes i la majoria d'estudiants, la taxa de grau, la taxa La taxa d'inserció laboral és molt alta. Estem n'hi ha algun que no... 4% a la universitat, o sigui que... Si és que no és perquè algú s'està pensant i s'ha agafat un any sabàtic, no sé què. O sigui, normalment la taxa d'inserció laboral és alta. Ara el que hem de procurar entre tots, entre els professionals de la universitat i els professionals de fora, és que la qualitat de la inserció laboral també sigui alta. Perquè jo crec que som gent molt ben preparada i s'ha de fer valer, però clar, esforçant-se. Esto no nadie regala nada aquí. No, però sí, és cert, i recupero aquest argument de la inserció laboral, que la UPC destaca per tenir una inserció laboral molt elevada i que, de fet, són les empreses que venen a buscar els nostres titulats de mil maneres, i ha comentat abans una dada al Felipe. ¿Cuál es la característica que piensas por qué vienen las empresas a buscar a nuestros titulados? ¿Qué les caracteriza? Porque están bien formados, simplemente, claro. Son los profesionales adecuados para realizar las tareas que se les pide. Y no tengo duda que si hubiera más, probablemente pues tendrían también inserciones. Todos se llegarían a colocar. Por ejemplo, hablamos también de los ingenieros els enginyers es parla també com capaços de resoldre problemes, el tema de la resolució de problemes, però també hi ha moltes més habilitats que els fa característics als nostres enginyers. Bueno, sí, claro, naturalmente. Son capaces no solamente de resolver los problemas propios, sino de ayudar a resolver problemas que son propuestos por otras personas o por otros técnicos. Lo que hemos dicho ya varias veces. En definitiva, somos ingenierías muy transversales y que podemos colaborar y ayudarnos unos a otros, sin duda. De fet, jo afegia una mica el que diu el Felipe, que els nostres estudiants són tan ben valorats que, de fet, les pràctiques en empresa són remunerades. Sí. És a dir, les empreses no només ens venen a buscar els estudiants, sinó que, a més, els hi paguen un sou per tenir-los. I això no passa a tot arreu i és, jo crec, una mostra de que realment estem formant a gent molt capacitada i gent que, en el fons, fer una enginyeria és una professió de futur, sigui la que sigui, en l'àmbit civil, en qualsevol, perquè el món necessitarà de molts enginyers per assumir el repte de la sostenibilitat. I per tant, tenim molta feina, tots plegats per davant, per formar aquests professionals. Jo crec també que, una mica en la línia del que comentava ella, és que no només per la formació que tenen, que jo crec que us valoraran molt per la formació que representa que teniu, un paper que diu que sou enginyers de
el que sigui, sobretot és l'actitud. És molt important i jo crec que aquí aconseguim formar gent amb una actitud de treball, amb una actitud de responsabilitat, amb una actitud de saber què has de fer i quan ho has de fer i si... No sé com dir-ho perquè no quedi malament, però la responsabilitat, l'actitud i el saber que et pots enfrontar a qualsevol cosa. Tots quan hem acabat, suposo, jo vaig estar treballant un temps en una enginyeria i al començament vaig dir, ai, si no sé fer res. Perquè, clar, aquesta por de... Però després t'enfrontes i ho resols i ho fas i tires endavant. I jo crec que això, aquesta responsabilitat de saber, al final, quan algú està en una... A nosaltres ens passa amb els estudiants, que hi ha algun que dius no me'l quedaria ni de becari, però molt pocs, perquè el que compta és algú que et vingui amb el problema i la solució, no només amb el problema. Sí, sí. La capacitat d'assumir un repte, no? Plantejar, per molt que pensis que potser no el resoldràs, però l'afrontes. Però que al final les empreses, qualsevol empresa, el que necessita és gent activa i que treballi i que resolgui coses. I així és com cada vegada us valoraran més a les entrevistes de treball. Les pràctiques en empreses els hi funcionen també molt bé a les empreses per fer visualitzar una mica de radar de les persones que els agrada com estan treballant i quines capacitats tenen, a més de que aprens moltes coses a l'empresa, perquè és formació complementària a la que fem aquí. Però cada vegada més estan fent, més que entrevistes de feina o envies el currículum i et contracten, fan reptes on els estudiants han de resoldre aquell repte i, per tant, us valoraran pel que hagueu après i per l'actitud que tingueu, no només per el que digui un paper amb quina nota heu tret. I això és important que ho tingueu en compte des del començament, perquè quan un entra amb ganes d'estudiar i d'aprendre més que d'aprovar, facilita molt les coses i el resultat sempre és molt millor. Hem introduït el tema de les pràctiques en empresa i m'agradaria parlar una mica d'aquesta connexió, aquesta relació amb les empreses. Per exemple, a l'Escola de Manresa, quins mecanismes o com s'estableix la relació que hi ha a la UPC en totes les escoles, però les vostres és molt propera, també. Sí, bueno, nosaltres estem molt connectats amb el teixit industrial sobretot de l'entorn proper, però de fet a nivell de Catalunya en general. I una de les connexions principals és la càtedra de mineria sostenible que tenim a ICL, que és l'empresa minera més gran de Catalunya. Però després també tenim molts projectes de transferència de tecnologia amb altres empreses, més grans o més petites, i en el marc d'aquests projectes també tenim pràctiques en empresa, beques d'iniciació a la recerca, etc. I estem treballant amb moltes empreses. Un podria pensar que l'aprofitament dels recursos minerals és un sector petit i en realitat no. És a dir, tenim el territori ple d'activitats d'aprofitament de recursos minerals. El que passa és que els nostres enginyers són tan bons que són capaços de camuflar aquestes activitats en el territori. Quan tu vas per les carreteres i mires el paisatge, tot és natural. Per què? Doncs perquè una de les seves feines, i això també ho fan els geomàtics, és saber com camuflar una activitat perquè en el paisatge no sobresurti, no es vegi. Fixeu-vos el que som capaços de fer. És que aquesta part, no diria humanista, però sensible amb el territori, és molt important i a vegades potser sí que històricament les enginyeries, o el que es recorda dels enginyers dels anys 70, és igual a l'àmbit, eren més que es noti, no? Vamos a fer aquí una carretera, un no sé què, i vinga, tot. I no importava els temes de medi ambient i com deixaves arreglats els talussos o com tenies l'entorn. Això és una cosa que cada vegada la societat està valorant més. I nosaltres que tenim tant, com comentava abans, tot l'àmbit d'enginyeria civil té molt d'impacte en el territori i necessitem que el territori estigui bé. Millorar el territori, jo ara mirava, no sé si coneixeu el Besòs, el riu Besòs, l'endegament del Besòs. L'altre dia veia fotos de com era la zona del Besòs als anys 70-80 i com és ara. I és espectacular el canvi que ha tingut aquella actuació. Per tant, una actuació de millora d'un entorn i de poder-ho fer de manera que no es vegi fa millorar fins i tot el comportament de les persones que estan al voltant. Llavors, aquí és on no només és la part enginyeril pròpia de matemàtiques, que dèiem al començament, sinó que a mesura que anem avançant, com deia el David, hi ha un aspecte de sensibilitat, i aquí m'agradaria introduir una mica el tema també del gènere, de que sembla que les dones que tenen més necessitats de cuidar, que estan més demanant carreres més que estiguin més per millora de la societat, se'n van a carreres més de ciències, quan les tecnològiques necessitem també la visió compartida de l'home i de la dona. Llavors,
és important afegir aquesta part de gènere i de visió compartida. No dic que això només ho facin les noies. No. El que vull dir és que hi ha espai per tothom i que aspectes més sensibles també són molt importants en les nostres enginyeries. Són aquelles habilitats o característiques que parlàvem abans i que potser no són tan vistes, però que també són pròpies dels nostres enginyers, no? Aquesta sensibilitat i que és present i és necessària. Però recuperant una mica el tema de les pràctiques en empreses, també hi ha altres eines com les fòrums d'empresa. No sé, en el caso de la Escuela Politécnica de Edificación de Barcelona, ¿cuáles son las conexiones con la empresa? ¿Quieres comentar, añadir alguna cosita de lo que han comentado ellos? Básicamente lo mismo que han comentado ellos. No tenemos, por desgracia, una empresa como tienen ellos, pero sí tenemos muchos organismos públicos y privados, algunas empresas privadas que nos apoyan. El propio Instituto Cartográfico y Geológico de Cataluña, tenemos algunos alumnos desarrollando proyectos y prácticas en este instituto, o el antiguo Instituto de Geomática en Castelldefels, el área metropolitana de Barcelona en la parte de cartografía, los transportes metropolitanos de Barcelona. Es decir, hay mucha relación con empresas grandes, públicas, pero también con empresas pequeñas, privadas, dedicadas a cartografía, servicios de obtención de datos espaciales, de servicios de control de flotas. Bueno, muy variado. Y desde la parte del estudiante, ¿qué le explicaríamos al estudiante que le va a aportar estas empresas más allá de la evidente práctica y de la evidente inserción? Sin duda le va a dar una experiencia y un trato con lo que es el trabajo real. Va también a prepararles a tratar con otras profesiones y otras personas. Les va a permitir trabajar en grupo. Tener también una cierta experiencia y experteza en el desarrollo del trabajo. Yo creo que siempre viene bien enfrentarse a un problema desde el punto de vista práctico y desde luego con una empresa no puede ser más práctico. Nosaltres sí que és veritat que també tenim moltes empreses per fer pràctiques, moltíssimes. L'altre dia estava mirant l'anàlisi dels últims 5 anys, quantes empreses ens han contractat pràctiques. Algunes són obligatòries, algunes són optatives, algunes són curriculars, algunes són extracurriculars. Vull dir que hi ha diferents modalitats. Això el que vull dir és que hi ha algunes pràctiques que entren dintre del pla d'estudis, depenent del grau o del màster, i n'hi ha d'altres que les pots començar a fer paral·lelament, però que no compensen assignatures. I tenim moltíssimes empreses i, a més, tocant, intentem tenir tots els àmbits del que seria l'enginyeria. Però és que, a més, la relació amb les empreses la tenim a diferents nivells. Tenim professors associats, que és professors que treballen en empreses i que venen a fer algunes classes, o si no els convidem, perquè expliquin la seva pròpia experiència laboral fora del que és l'entorn universitari, perquè nosaltres som professors de professió, com si diguéssim, i això els estudiants ho valoren molt bé. Ara hem començat amb el Col·legi de Camins, que tenim una relació també molt directa amb el col·legi, uns cicles que ho han portat part de la delegació d'estudiants. Tenim una delegació que es diu Futur Civil, que és una part de la delegació d'estudiants que s'encarrega una mica de vincular la relació dels estudiants amb les empreses, organitzen el fòrum d'empreses, amb el suport de l'escola i l'acompanyament de l'escola, evidentment, però això amb ells els motiva molt i entenen com funcionen les empreses i és on es fan els passes de currículums i tot això per poder buscar feina i per poder buscar pràctiques. I això està molt ben valorat també pels estudiants i per l'escola. És molt important tenir tots els estudis o aquesta associació que està una mica en el marc de l'escola per veure una mica aquesta relació. Després, jo també volia destacar una mica la relació amb els alumni. És a dir, amb tota aquella gent que ja ha passat per casa nostra, que ha obtingut un títol i que ara està treballant, que potser ja fa anys que està treballant i que ha assumit posicions de responsabilitat i que segueixen tornant a casa, tornant amb nosaltres, per veure quines relacions poden establir amb nosaltres, per si poden fer una xerrada pels nostres estudiants, per si volen contractar pràctiques, per si necessiten fer un projecte de transferència de tecnologia amb nosaltres. Aquesta relació és molt fluida i en el nostre cas és un plaer sempre poder tornar a obrir les portes de casa nostra als nostres alumni, als nostres antics estudiants que ens venen a explicar com els hi ha anat
el seu pas per l'empresa. Que és molt interessant per als estudiants veure de forma directa. Aquí és important que el projecte alumni de la UPC, que es va crear fa molts anys i s'està treballant molt, jo crec que ara ja no parlem tant pels estudiants que comencen, però el que els hi pot aportar que la UPC tingui un projecte alumni i que, sobretot els que ens han passat per les escoles i estan treballant i són professionals molt reconeguts, és important que tinguin aquest sentiment de pertinença a la UPC perquè tenen molt de retorn i tenen un valor important i poden aportar molt en la formació i en aquesta relació amb el sector més productiu. Jo crec que la UPC està fent un gran esforç i esperem que vagi consolidant tot És la forma més evident que els titulats on arriben i retornen i expliquen el que estan fent. Un altre tema molt interessant i que sovint acostumen a preguntar als estudiants a les portes obertes és el tema de la mobilitat internacional. No sé si voldríeu explicar una mica quines oportunitats de mobilitat internacional tenen els estudiants a les nostres escoles, si hi ha ajuts, què poden fer. Tenemos la posibilidad, aunque no es obligatoria, de hacer esta movilidad fundamentalmente con dos centros, ¿no? En el caso de Hungría, en la ciudad de Budapest y después en Polonia, que no recuerdo el nombre de la ciudad por lo difícil que es pronunciar. Tienen estas posibilidades. Y luego se permite también hacer proyectos finales tanto en el interior como en el exterior de la Unión Europea. Por ejemplo, hemos hecho alguna cosa relacionada con un grupo que se llama Geómetras sin Fronteras, que colabora en diversos lugares. Esas serían quizá las posibilidades que tendrían dentro de Geoinformación y Geomàtica. Sí, voleu comentar des de l'Escola de Manresa, per exemple, la mobilitat internacional i també la de l'aspecte dels projectes. Sí, nosaltres, similar una mica al que comentava el Felipe, a través del programa Erasmus tenim estudiants que, sobretot a quart curs, se'n van a fer un quadrimestre a Alemanya o a Anglaterra o a França o a Estònia. Hi ha diferents centres. I després destacar la part de cooperació al desenvolupament que tira endavant la UPC, que és una que jo crec que és molt particular nostra i molt interessant i que en el nostre cas es materialitza amb una ONG que es diu Mineria pel Desenvolupament i que el que propicia és que cada estiu els nostres estudiants, conjuntament amb algun professor, sobretot es desplacin a fer projectes de cooperació al desenvolupament a Amèrica Llatina, essencialment treballen a Perú i Bolívia, i ajudant a millorar les condicions de treball en activitats de mineria artesanal. I això també tots els estudiants que han passat per aquesta activitat reconeixen que ha estat una experiència vital molt important i també com a professionals que els ha ajudat a formar-se. Bueno, a l'Escola de Camins el tema de la mobilitat ha sigut un tema estratègic des de fa molts anys. Tenim un nivell d'intercanvis de mobilitat internacional molt alt, jo crec que dels més alts. En alguns dels nostres graus la mobilitat és obligatòria des de fa uns quants anys. En el grau de Tecnologies de Camins, Canals i Ports és obligatòria sempre i quan es pugui fer. El d'obligatòria, entre cometes, perquè si hi ha algú que justifica que no, té alternatives a no poder-la fer, però en principi és obligatòria a quart. En els graus d'enginyer civil i en els altres hi ha opcions, es pot fer o no es pot fer. Tenim molts convenis de mobilitat, alguns dintre del programa Erasmus, que es poden demanar unes beques, jo crec que en tenim més de 70 convenis de mobilitat amb moltes universitats europees. Ara estem repassant i refent tots els convenis i en els que hi ha poca mobilitat o són universitats que hem vist que històricament no han sigut del nivell o de la categoria que volíem, estan anul·lant aquests convenis i estem fent una estratègia una mica per tota Europa perquè els estudiants puguin escollir on volen anar. Jo sempre els he dit que la mobilitat no és unes vacances, és anar a fer part de la teva formació en un altre lloc. Per tant, no has de triar el lloc on t'agradaria anar. Això, si vols anar aquí, te'n vas un cap de setmana amb els teus amics o la teva parella. És un lloc on tu creus que per lo que a tu t'agrada estudiar hi ha millors professionals o l'escola és més referent en aquests àmbits. També tenim acords de mobilitat amb Amèrica, amb Nord-Amèrica i amb Amèrica Llatina, però també tenim amb Xina i amb Japó. I sobretot tenim un programa de dobles diplomes que jo crec que és bastant interessant.
Llavors, els dobles diplomes també ara els estem, perquè just aquests últims mesos estem renovant o repassant tots els dobles diplomes i hi ha alguns que fins i tot són dobles diplomes que comencen al grau i empalmen amb el màster. I llavors l'opció és bastant interessant, no sols dintre del mateix àmbit, sinó alguns dobles diplomes amb competències transversals, és a dir, no només dintre del mateix àmbit de l'enginyeria de camins, sinó amb complementarietat amb altres formacions. I, en principi, jo crec que tant els estudiants que van com els que tornen, com els que venen, els incoming, perquè això també us permet després fer xarxa amb estudiants que venen i que us els aneu trobant durant el grau, no? Perquè quan pensem en la mobilitat moltes vegades pensem en els nostres que marxen i quan tu aprens a ser hoste o a rebre gent de fora, després, o quan te'n vas, i et notes en una ciutat nova, amb gent que no coneixes, en una escola que no coneixes, quan tornes, per començar, valores molt el que tens a casa. Dius, doncs aquí tampoc estava tan malament, però després ets molt més integrador i molt més tolerant amb la gent que ve de fora. I això ara, en un món globalitzat com el que tenim, jo crec que és una competència molt important per vosaltres. Poder tenir aquesta... Jo sempre dic, al final, quan coneixes gent a partir dels 40 o així, veus la gent que el que està viatjat i el que no. Perquè el que està viatjat acostuma a ser més tolerant, acostuma a ser de ment més oberta, acostuma a ser... Més integrador, com has dit. Més integrador. Això és important. I això jo crec que és una cosa que heu d'intentar fer un esforç. És veritat que no totes les famílies tenen els mateixos recursos i no tothom pot dir-li al seu pare que li pagui un any a Londres, però no cal anar-se'n un any a Londres. Perquè el que es busca són altres coses. Llavors, si vosaltres feu una mica de guardiola i us aneu uns mesos a alguna ciutat i esteu amb temes de beques i així, hi ha programes de suport també dintre de la pròpia UPC, jo crec que val la pena i que és una cosa que aporta molt. I que m'agradaria recuperar una mica amb aquest tema també una cosa que s'ha parlat abans, que era com assumeixen els reptes els estudiants i com els preparem nosaltres. S'ha comentat sobre els reptes del sector que estem parlant ara, d'enginyeria civil aquesta tarda. Quins són els reptes del sector que s'hi trobaran els futurs titulats i com... Una pandèmia. Com se'ls prepara? Hem parlat de sostenibilitat, has parlat abans del tema de reciclatge de materials, per exemple, no sé, a Manresa, si vols començar. Jo crec que una mica ja n'hem parlat, és a dir, el repte principal és que hem de construir un món més sostenible i per això necessitem enginyers i específicament en l'àmbit dels recursos minerals hem d'aprendre a aprofitar aquests recursos de la natura de la manera més eficaç possible. Són recursos no renovables, per tant, són finits, un dia s'acabaran, així que hem d'aprendre a ser eficaços en com extreure'ls d'una manera sostenible, també des del punt de vista de l'energia, és a dir, consumir el mínim d'energia per poder-los extreure i, sobretot, reintroduir-los en això que ara anomenem l'economia circular. És a dir, reintroduir-los en el sistema, reciclar-los, entendre que quan un recurs mineral arriba al seu fi del cicle de vida no és un residu, sinó que és un nou dipòsit que podem tornar a aprofitar i aquest és el principal repte, jo crec. Sí, completamente de acuerdo. Además tenemos la ventaja de que tenemos una tecnificación muy alta, tenemos muchas cosas que nos ayudan a intentar conseguir estos resultados, de forma que finalmente lo que tengamos siempre sean bienes, no sean problemas. Sí, completamente de acuerdo. Bé, no sé si Esther vols afegir alguna cosa, si no introduiré ja pràcticament al final de la sessió. Introdueix el que més o menys és el que hem dit. Al final, els reptes que es trobaran no els sabem, perquè no els sabem. L'important és que siguin capaços d'assumir-los. Ara mateix tenim un exemple d'un repte brutal que ens hem trobat tots i que ningú estava preparat. Evidentment, mira, un exemple, és una tonteria, és de l'àmbit de l'enginyeria civil, però hi ha hagut empreses de subministrament bàsic, com l'aigua, com la llum, que sense estar preparats ens han estat seguint donant servei des que estàvem a casa. Vosaltres us imagineu una empresa de subministrament d'aigües que té molts treballadors, no ha pogut enviar tothom a casa, nosaltres estàvem a casa. Els nostres sistemes informàtics han sigut brutals i han permès que féssim les classes online i han fet un esforç molt gran. Però era més important poder obrir l'aixeta i beure aigua i poder anar al lavabo i tirar de la cadena. Això és un repte per al que l'empresa no estava preparada.
exactament per resoldre aquest repte, però tenia gent preparada per resoldre el que es trobés. Exactament. I això és l'important, i això és el que hem d'estar conscients, que esperem que una pandèmia no la tornem a viure, que s'acabi ja. Però tindrem els enginyers preparats per... Però tindrem els enginyers preparats i les enginyeres preparades per assumir els reptes que ens anem trobant i depèn de l'àmbit on vagin a treballar, perquè al final, clar, també depèn. Un repte important que també tenen les persones que acaben fent una enginyeria i acaben tenint un càrrec de responsabilitat és el repte de gestió de les persones. Això és un repte molt complex i això han de saber fer-ho també. I no són tots reptes tecnològics que estan més preparats, no? Llavors, que entenguin el repte de la gestió de les persones, el repte de la direcció d'equips. Per això també estem intentant fer treballs amb equip, que és quan els estudiants, és igual, els que tenim fills, no m'ha tocat un equip que no m'agrada, dic ja, però és que l'equip a vegades et toca el que et toca. I aquests són reptes que s'han de saber treballar internament per després poder donar respostes sensates. Per anar acabant la sessió, m'agradaria dir que no tots són reptes, que també hi ha una vida universitària molt rica, que als vostres centres hi ha molta activitat i que, per exemple, juguen un paper molt important les associacions. No sé, por ejemplo, a la Escuela de Edificación, Politécnica Superior de Edificación de Barcelona, si nos puedes comentar un poquito cómo... Sí, hay diversos grupos, hay grupo de teatro, por ejemplo, en el caso de la escuela, y como os he comentado también, algunos grupos que intentan ayudar a los demás, como el de Geómetras Sin Fronteras o el de Arquitectos también Sin Fronteras. Es decir, sí, la gente al final consigue hacer piña, agruparse y hacer cosas que les unan, que no sea solamente el estudio. Eso sin duda. Sí, en el cas de Manresa doncs, tenim una delegació d'estudiants que treballa molt, entre altres coses, per vetllar pels drets dels estudiants, que també té una dimensió lúdica, que ens organitza jornades culturals, ara ens acaben de fer uns jocs florals, han fet l'entrega de premis. Tenim l'associació Penjats del Campus, que són una colla castellera, que també ens dinamitza molt la vida quan poden, perquè ara amb el Covid no poden fer assajos. Després no és en l'àmbit dels recursos minerals, però és un grup que és obert a totes les titulacions, que és el grup Dinàmics, que són un grup d'estudiants que treballen per fer un cotxe per la Fórmula Student i el que hem dit, aquesta ONG de Mineria pel Desenvolupament, que fa aquestes activitats de cooperació i que permet que estudiants tinguin la vivència de la cooperació internacional. Sí, nosaltres a l'Escola de Camins més o menys el mateix. Tenim una delegació molt activa que també ens organitza les jornades d'escola, el dia cultural. Intentem que participin també en temes de promoció. Hi ha un club esportiu que des de l'escola, però després també a nivell UPC, organitzen competicions. Per tant, l'altre dia va haver-hi la cursa aquesta d'universitats, que l'UPC em sembla que va guanyar. O sigui que es poden fer coses esportives, es poden fer coses més culturals, organitzant activitats i sortides amb empreses. El Centre de Cooperació al Desenvolupament també és molt important, alguns dels projectes que es desenvolupen dintre de l'àmbit de l'Escola de Camins, i després hi ha aquests grups més transversals, que hi havia el grup del HAC UPC, que organitza hackatons, o els dels teatres, o els músics, que, home, com l'UPC és una universitat molt dispersa territorialment, costa que activitats que es fan en altres territoris siguin més integrades, però sí que és veritat que l'estudiant que vol, les associacions acostumen a ser molt obertes. Sí. Molt obertes i es poden fer coses, fins i tot això del Fórmula Student, el Solar Decathlon. Jo crec que la UPC té una vida universitària, que malauradament és una de les coses que hem patit més durant aquest últim any, però té una vida universitària bastant activa i sempre, des de l'escola, des de les escoles, perquè estic segura, vull dir, conec les altres escoles també, i des de la UPC estem oberts a que aquestes activitats es puguin portar a terme sempre i quan siguin complementàries a la formació. Això no té que ser només l'objectiu bàsic, però sí que és veritat que, home, integrar-ho és molt important. Una part important. Per finalitzar, jo crec que hem tocat tots els temes que més o menys poden interessar als estudiants que avui ens miren i que estan nerviosos i estan neguitosos per decidir quins estudis cursaran bé aquest any, però el curs que ve.
M'agradaria que els envieu un missatge, unes paraules de tranquil·litat, diria, o bueno, aquell missatge que vulgueu traslladar als estudiants que ara estan decidint estudis. Pues que sea el grado que sea, la ingeniería que sea, que piensen no en el esfuerzo, sino en lo que van a conseguir, que es importante, es una cosa que seguro que si se ponen lo consiguen y que lo único que hay que hacer es dedicar horas, nada más, y esfuerzo, un poquito solo. Sí, David, vols afegir alguna coseta? Sí, i tant. Jo el que diria és que si decideixes fer una enginyeria, si decideixes ser enginyer o enginyera, et felicito. Crec que és un encert, que si ho aconsegueixes és una professió de futur, és una professió, com hem dit tots, que necessitem i que ens ajudarà a fer un món més sostenible. I en el cas de l'enginyeria dels recursos minerals i el seu reciclatge, et convertiràs en un enginyer o una enginyera que la teva eina de treball serà la natura. Saber gestionar la natura perquè ens aporti aquests recursos que necessitem sense que la perdem. I, per tant, si ets un enginyer que vol treballar a la natura, que vol no estar tancat en una fàbrica o en un recinte, sinó a l'aire lliure, doncs l'enginyeria de recursos minerals i el seu reciclatge t'ho pot permetre. Bueno, jo, en realitat, afegint el que han dit ells, sí que diria que si vols estudiar una enginyeria, no tinguis por. No tinguis por i fes el que t'agradi. Si t'agrada, no tinguis por i del que et diguin, home, la gent més gran se'ls ha d'escoltar, tenen informació i tenen coses, però en realitat feu el que us agradi, perquè al final acabareu treballant més o menys d'allò. En un àmbit més concret o en un altre, però t'acabareu treballant d'allò. I no hi ha res millor en aquesta vida que treballar d'una cosa que un s'ho passa bé, perquè llavors és... A mi m'ho diuen a casa, el problema és que t'agrada. Bueno, el problema és que t'agrada, però si tu passes bé, treballes d'una cosa que et sents valorat, durant la formació, com deia el Felip, bueno, doncs sí, és qüestió d'estudiar això. Ara que teniu els graus en ECTS, sabeu què significa un ECTS? I quan et matricules de 30 ECTS per 15 setmanes, és que l'has de dedicar 50 hores a la setmana a això. Unes quantes de classe i unes quantes d'estudi. Però si estàs treballant en un lloc, en una empresa, qui no vols estudiar, tu has de treballar, de 40, 37, 40 hores de dedicar-li tampoc te les treu ningú. Per tant, ara és la vostra feina i la vostra recompensa és després tot el que tirareu endavant. I també és molt important una cosa. Fins ara heu tingut la vida que els vostres pares us han pogut permetre. Però arribarà un moment en el que la vida que podeu tenir vosaltres dependrà del que us hagueu esforçat en aquesta etapa. Per tant, home, esforçar-se una mica tampoc passa res, perquè en aquesta vida no regalen. Llavors, la gent més formada, i ho sabem quan som més grans i quan mires enrere, dius, bueno, doncs va valdre la pena l'esforç, perquè jo ara puc triar i no hi ha res més important que poder triar. També us ho dic ara que heu de fer la selectivitat, si ens esteu veient abans de la selectivitat. Esforceu-vos una mica per poder triar, perquè tenir la capacitat de triar és una cosa molt important en aquesta vida. Llavors, jo el missatge és no tingueu por, esforceu-vos, hi ha temps de tot, hi ha temps de sortir, hi ha temps de jugar, hi ha temps d'estudiar, hi ha temps d'estar amb els amics, menys de perdre el temps, hi ha temps de tot. I jo crec que això és el més important que heu de tenir clar. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos, Esther Real, David Parcerisa, Felipe Bull. Bé, i a vosaltres per acompanyar-nos aquesta tarda, que hem parlat dels graus de l'àmbit d'enginyeria civil. Us recordem que teniu les jornades de portes obertes, on podeu fer aquella sessió amb el grau o els graus concrets que us interessin i que podeu consultar el calendari o fer les inscripcions a www.upc.edu/jpo. I res més. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.